tothom, soc l'Albert Quintana de Gra de Sorra i m'agradaria explicar-vos quina és la meva feina. Doncs em dedico a explicar contes i a fer formacions i tallers a partir de contes i a partir de teatre. I avui m'agradaria explicar-vos ni més ni menys que un dels meus projectes que es diu Ubuntu. Ubuntu és una paraula africana que vol dir unió, vol dir fer xarxa entre les persones. I al meu projecte em dedico a anar per les escoles, això ja des de fa uns anys, i explico els meus viatges i quins són els problemes que em trobo viatjant i, sobretot, els contes que descobreixo en aquests viatges. Voleu que us expliqui un d'aquests contes? Perfecte. El conte d'avui és un conte africà que es diu ni més ni menys que El collaret de cauris. I comença així. Diuen que hi havia una vegada una mare i una filla, i la mare li va dir a la filla: «Escolta'm, filla meva, per què no te'n vas a buscar aigua al riu?» I la filla va fer que... I abans de marxar li va dir: «Escolta'm, portes el collaret de cauris a sobre?» I la nena va fer que... Us he d'explicar que en aquest poblat la gent té la tradició o el costum de regalar als seus fills collarets de petxines, de cauris. I si porten aquests collarets a sobre, vol dir que no els hi pot passar res, perquè tindran molt bona sort. I el cas és que la nena, amb el seu collaret de cauris, se'n va anar a buscar aigua al riu. I quan va arribar al riu, i amb el seu cassó va agafar aigua, va tenir la mala sort que el collaret li va caure. Per tant, si li queia aquest collaret, el que passaria, o podria passar, és que no tindria bona sort. I això és el que va passar just en aquell moment. De cop i volta, al mig del bosc es va sentir un soroll així com plaix, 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 plaix. I del mig del bosc va aparèixer ni més ni menys que un gegant. I era tan alt aquest gegant que arribava quasi al cel. I tenia així un parell de caps. I tenia 2 ulls a cada cap. I tenia així un parell de boques mal posades. El cas és que aquest gegant, quan va veure la nena, la va agafar i se la va endur. Va fer recules, o sigui que va tornar a passar pel mig del bosc. Va pujar a la muntanya, i quan va arribar a la cova, que era a casa seva, de cop i volta va deixar la nena i se'n va anar. El cas és que tenim la nena sola en una cova d'un gegant. I al cap d'una estona es va sentir un soroll així com tac, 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 tac. I va aparèixer ni més ni menys que una velleta cega. Tac, tac. I aquesta velleta es va anar acostant on hi havia la nena, tac, tac. I de cop i volta li va tocar la cara, així. I la velleta li va dir: «Escolta'm, filla meva, què fas aquí?» I la nena va fer... Què vol dir això? Doncs que no en tenia ni idea què feia allà. El cas és que la velleta va dir: «Espera't, ara torno». I diuen que se'n va anar i al cap d'una estona tenia un bol d'aigua. I li va dir: «Mira, escolta'm, tinc moltes lleganyes, sisplau, filla meva, me'ls podries treure?» Sabeu què són lleganyes, no? Aquestes coses que es queden així aquí quan ens adormim, no? Quan ens despertem tenim lleganyes aquí. El cas és que la nena va fer que sí i li va treure una lleganya, i una altra lleganya, i una altra lleganya, i una altra lleganya, i una altra lleganya. No ho sé, potser portava 5 o 10 minuts i ja n'havia tret 50. Però és que no es va acabar aquí la cosa, em va treure 60, 70, 80, 90, 100... I tampoc s'acabava. 200, 300, 400, 500, 600, 700... I es anava acumulant allà totes les lleganyes fins que de cop i volta per allà a les 1444 la velleta, finalment, s'havia tret totes les lleganyes de sobre. I de cop i volta va fer uau! Sabeu per què va fer això? Doncs sí, evidentment, perquè ara s'hi veia i estava molt contenta. Ai, filla meva, estic molt contenta, ara m'hi veig. Ai, però què fas aquí? Marxa, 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 que aquí viu un gegant, només faltaria que tornés. Va, desapareix, desapareix, marxa, marxa. I la nena va començar a marxar i va començar a córrer, però abans que marxés la velleta li va dir: «Xxt, espera, fes-me cas, no agafis aquest camí d'aquí.
I aquest camí d'aquí tampoc. Has d'agafar el camí del mig, d'acord? Va agafar aquest camí d'aquí, va agafar aquest camí d'aquí, va agafar el camí del mig. I ja estava sortint una altra vegada quan la velleta li va dir alto, un moment. Dic, farem una cosa. Dic, agafa aquesta olla per si cas. I si ve el gegant, que espero que no passi, tu agafa l'olla i deixa la tapa a terra. I quan l'hagis deixat a terra, de cop i volta passaran 3 coses, d'acord? Però espero que no et passi. Apa, vinga. Adéu. Corre. El cas és que la nena va començar a córrer, i corre que correràs, va anar marxant d'aquella cova. Fins que al cap d'una estona va mirar enrere i no va veure res. I una estona i mitja va tornar a mirar enrere i tampoc res, però de cop i volta, xum, plaix. Es van tornar a sentir, es van tornar a escoltar ni més ni menys que les passes del gegant. I la nena va intentar córrer, però per més que intentava córrer, les passes del gegant eren massa grans. I s'anava acostant i la nena anava veient el gegant a darrere fins que de cop i volta se'n va donar compte o se'n van recordar del que li havia dit la velleta, que era ni més ni menys que deixés la tapa de l'olla al terra. I diuen que així va ser. I van passar 3 coses. La primera de totes és que es va sentir, es va escoltar una música així com taran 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 tan, turun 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 tun, taran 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 tan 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 taran taran tan. I amb la segona és que el gegant va començar a ballar amb aquesta música. Turun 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 tun, turun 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 tun, turun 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 tun tun turun tun tun tun. Però el gegant no volia ballar. Que algú pari aquesta música, que jo m'estic marejant, sisplau, que parin aquesta música. I després va passar la tercera cosa, que és que el gegant va començar a fer un pas enrere, fins a desaparèixer. I diuen que d'aquesta manera la nena, amb l'olla, se'n va anar cap a casa seva. I abans d'arribar a casa seva, ja que portava una olla, va anar al riu i va agafar aigua. I just allà, penjat amb una branca, va trobar ni més ni menys que el seu collaret. I el collaret se'l va posar a sobre i va tornar a casa amb el collaret i l'aigua. I la seva mare ben preocupada. Filla meva, on eres? I la nena va fer que sí. Que t'ha passat alguna cosa? I abans que la nena pogués explicar res, la mare va veure que portava el collaret de cauris. I com que el portava, segurament res no li havia passat. I vosaltres, creieu que aquesta història que us he explicat va passar o no va passar? Doncs fins aquí la meva història. I catacric, catacrac, aquest conte que us he explicat s'ha acabat. Doncs res, espero que vagi molt bé i ens veiem aviat. Adéu-siau.